Necessitem la vostra ajuda! Fa molts dies que viatgem a la deriva, perduts. No tenim ni una gota d'aigua i se'ns han acabat les provisions. Ens heu d'ajudar! Els nostres fills comencen a passar gana. Hola, com esteu? Som molt simpàtics. Què en penses, Cornelius? Cabrons que van, semblen drapaires. Pobrissons, vés a saber el temps que fa que no mengen. Tu ets el capità, Bob Butter, ets tu qui ha de prendre una decisió. Molt bé, doncs que pugin. Baixeu la rampa, mariners. Tothom a punt. Sigueu benvinguts al Bobolar. Finalment, en Bob Butter assumeix tota la responsabilitat i decideix ajudar aquella pobra gent. Però... Acaben ells i han caigut de quatre potes. Els Bubobobs i els seus convidats ja són a taula. En Fritz ha preparat un menjar molt especial. Sembla que els agrada tant que ningú no va de boca. Sí, això també ens anirà bé. Me'l posaré a la butxaca ara que no veu ningú. Sembla que en Piebus està ben acompanyat. Hola, quin sopar més bo, oi? Haurem de felicitar el cuiner. Com te dius? Piebus, ho sent. No hi fa res, a tots ens ha passat alguna vegada. Això ho fan les presses. Oh, Piebus, ets tan maco que no puc deixar de mirar-te. De sobte, els nens es posen a jugar amb els plats i els coberts. Que mal educats. Volem menjar! Tranquils, nens, aviat us serviran el segon plat. És que tenim molta gana. Molt bé, ja sóc aquí. Calma, nens, n'hi haurà per tot. Si no us sap greu, primer serviré els nens, tenen tanta gana. Veiem què us semblen aquestes farinetes. Un moment! Atenció! Comenceu! Sí, tant. Déu meu. L'Ade no té gens de gana. Tot d'una se li acudeix una idea. Però en Piebus no s'adona del malentès. Tothom sembla que ha quedat molt satisfet del menjar d'en Fritz. Els plats han quedat ben escurats. Què us ha semblat el menjar? L'he preparat especialment per vosaltres. Oi, que no havíeu tastat mai una cosa tan bona? Què en penseu, vos? Si d'això en dieu menjar... I ara que potser voleu dir que no us agrada el meu menjar? Si fos el capità d'aquesta nau, no llogaria mai un cuiner com vos. Bob Butter, heu d'admetre que el sopar és francament dolent. Però què dimonis dieu? Que us heu begut l'enteniment? Sóc el millor cuiner de l'univers i no us penso servir més. Que potser us penseu que m'espanteu? Si no voleu menjar, per vos va el pollastre, però jo me'n vaig. Després d'haver sopat, dues ombres se'n van a rastrejar d'amagatotis la nau destrossada. Són en Wilbur i l'Ade. Auxili de trampa! Aquesta nau s'aguanta de miracle, deu ser plena de rates. Què vols dir amb això? Jo trobo que són ben boniques. Però de què diantre parles ara? Tant se val, deixem-ho córrer. Val més que mirem d'arreglar el motor a veure si se'n van d'una vegada. Som-hi, Wilbur. Bé de tot, haurem d'obrir la comporta de la caldera. Vinga! Que no veus que la gires en direcció contrària? Ho sento, Ade, no me n'havia donat. Ho faig bé ara? Oh, però per què ha hagut de venir aquí amb tu? Au, vinga, puja i entra per dalt. Entro per aquesta comporta, Ade? Sí. Que estrany, no s'hi veu res de res, tot és fosc. Sí. Quin cop més fort que m'he donat al cap. Oh, Déu meu, això és ple de rates. Hola, bonica, no trobeu que són unes rates molt dòcils, Ade? Oh! En sentir els nens, les rates han sortit disparades cap a ells. En Bluix surt content de l'Obúsio. Ha aconseguit agafar un fruit d'ous.
Sembla que a la rata també li agrada l'obus. En Bluix n'hi dona un tros. És tot un èxit. En Bluix els en dona més. I finalment tot. Molt bé, Bluix, ets un bon amic. Em penso que ens ha dit que vol que el seguim, som-hi. Apanyeu-vos! S'han anat per allà, de pressa! Les rates també s'hi apunten. Oh, que sou, que ja us n'heu trencat tots els plats, que no sabeu fer altra cosa, Encara que si els ha agradat el meu sopar és que no són tan dolents. Almenys n'hi ha que saben apreciar un bon àpat. I en Fritz se'n torna tot content cap a la cuina. Però quan hi arriba... Què és això? Les rates tenen tanta gana que el primer que han fet és anar de dret a les patates. Això ja passa de taca d'oli. La meva cuina plena de rates fastigoses. Fora d'aquí, fora! Fora, he dit! Us donaré una bona lliçó. Ara sabreu el que és bo. Tu no t'escaparàs! Vine aquí, no corris. T'enxamparé tant sí com... Me la pagaràs. M'ho han deixat tot fet un desastre. En Bluix arriba finalment a l'obús. Com que a les rates els ha agradat tant l'obus, en Bluix ha pensat que aquí en podran menjar fins que se n'atipin. Encara té una altra pensada. S'amaga perquè no el descobreixin. Mentrestant, hi arriben les rates i els nens. Oh, quin lloc més bonic! Segur que en Bluix s'ha amagat i vol que el trobem. Tu no m'empenyis! És ella que m'empeny! Què, estàs contenta ara? Si no m'haguessis empès, no hauríem caigut tot. Ha estat culpa teva. És fantàstic! Uiteu, quines plantes tan estranyes! Sí, són plenes d'aquella fruita que en Bluix donava a les rates. Els nens han quedat bocabadats amb les plantes d'obus. Mentre caminen, s'ho miren tot com si fos una cosa extraordinària. No m'hauria pensat mai que una nau com aquesta tingués un bosc tan bonic al seu interior. Guaiteu en Bluix, és allà dalt, entre les branques! Vinga, Bluix! Si no baixes tu, pujaré jo! Vés amb molt de compte! Agafa't ben fort del tronc! Vigila! Ja ets meu! Què fas? No te'n vagis! Jo també sé volar! T'agafaré! Aquesta vegada no t'escaparàs! Però si això és boníssim! És deliciós! Té, que en vols? Tasta'l, t'agradarà! Teniu, ratetes! Mengeu-ne tant com vulgueu d'això. Aquí en teniu un altre! I un altre! En Bluix no es pot creure el que veu. Apa-té! Quina fila que fa! Iogurt Letona regala la col·lecció completa de cromos Bubobobs. Pots obtenir l'àlbum amb 20 tapes de iogurt Letona. I sempre que compris iogurt Letona et regalaran cromos Bubobobs. Iogurt Letona fet de llet molt fresca, és natural. La duixa! Llimona. La pera. Plàtan. Pinya. I també bombó. El bubular ha reduït la velocitat, però per sort no s'ha hagut de desviar del seu rumb. A la cambra de la Petronela tot sembla estar molt tranquil. Però tot d'una... Anem a veure què fa aquesta. Hi heu entrat sense demanar permís. I si ve algú? No t'hi amoïnis, una mica de perfum. No. Per qui ha de ser aquesta habitació? Doncs per mi, esclar, per qui vols que sigui, si no, tu t'has d'espavilar. El pintallavis, el perfum, les maltungles, tot. Per què ho robeu? Si l'habitació és vostra, el que hi ha dintre també? Ben pensat, potser tens raó.
Els tornaré a deixar sobre el tocador, així els podré fer servir sempre que vulgui. Oh, quants vestits i que bonics que són! Fes el favor de no tocar-me, els recorda que ara són meus. Em posaré una mica de color als ulls, una mica aquí, una mica també aquí. Oh, és preciós! Guaiteu què he trobat. Li agradaré en Piebus amb aquest barret. Suposo que sí, però qui és en Piebus? Doncs mireu, en Piebus és... Què és això? Es pot saber què diantre hi feu aquí dins? La Petronela ha sortit del bany i porta tota la cara empastifada de crema hidratant. Qui sou vos? La Marta ha quedat bocabadada. Què és això que porta a la cara? Sembla un fantasma. Abans d'entrar en un lloc es truca a la porta. No sé qui sou, però esteu molt equivocades. Aquesta és la meva habitació, ho enteneu? Ho sento molt, de veritat, però no tinc ni idea de què em parleu. Qui us ha donat permís per fer servir el meu pintallavis? Però qui us penseu que sou? Aquesta és la meva habitació, o sigui que fora! Sí, té raó. Aneu-vos-en. Fora! I tu per què t'hi fiques, mocosa? A més, aquest barret que portes és meu, torna mal. Però què diantre feu? T'aviso que no se t'acudeixi agafar-me res més. M'has sentit bé? I ara torneu-me el barret. Qui ho ha dit que és vostre? Jo l'he vist primer. Quina barra, us hauria de fer vergonya. No sigui ridícula, és bé. Que no l'heu sentit, el barret és seu! Mentrestant, a la cabina d'en Bob Butter... Para, guaiteu què he trobat. La carta de navegació. Tu sí que vals, fill meu, arribaràs lluny tant com el teu pare. Pare, què en penseu d'això? És un mapa del Bobular fet a escala. Ens anirà bé, oi que sí? I tant, ho heu fet molt bé. Tot surt com estava previst. Aquesta és la millor nau que hem assaltat fins ara. Ben aviat serà nostra. Teniu raó, realment magnífica, pare. Pare, per on comencem? Bé, fills meus, com sempre, el primer pas és retenir el capità de la nau. Perfecte. Això serà bufar i fer ampolles. Doncs vinga, no perdeu més temps, ja sabeu què heu de fer. Visca, aquesta vegada ens hi lluirem de debò. Així ho espero, avui pot ser el dia més feliç de la meva vida. Vinga, som-hi! Qui ho havia de dir? Els convidats dels nostres amics es volen apoderar del Bobular i ningú no sospita absolutament res. Déu-n'hi-do la feina que hem tingut per arreglar aquell motor desmanegat i bé. Quina nau més atrotinada, no hi podria viure de cap de les maneres. Jo tampoc. Em fa l'efecte que aquella gent són una mica deixats. És ell. Capità, us hem de comunicar una cosa. Quina cosa? Que ha passat res? Digueu. Doncs els hem arreglat el motor perquè se'n puguin anar, però la nau és molt bruta i hi ha rates per tot arreu. Capità, heu de comprendre que si deixem que s'estiguin més temps entre nosaltres, el Bobular acabarà igual que la seva nau. Sí, què hi podem fer? I hem de trobar una solució. Penso que tenen raó, val més que se'n vagin. Correm un risc massa alt. Molt bé, els anirem a trobar ara mateix. Tot d'un plegat apareix en Bluix. Però què diantre li passa a en Bluix, que està tocat del bolet o què? No sé per quina raó, però estava molt espantat. Cuideu, un exèrcit de rates! Déu meu, són les que hi havia a la seva nau. Auxili, auxili! El cuiner ens vol atonyinar! Auxili! Auxili! Què està enrere el compte? Torneu-me al nou, us escapareu. No la pagareu de debò, veniu. Fritz, espereu un moment. No entenc res. Què li agafa ara? No ho sé, Bob Butter, però segur que té a veure amb els nens. No m'estranyaria que li haguessin reginat la cuina. Està molt empipat. El que és molt clar és que hem d'actuar de seguida. No podem deixar que les coses continuïn així. I ara què passa? Vinga, sortiu. Anem a parlar amb el capità. No, deixeu-la estar! Ja n'hi ha prou! Sou una poca vergonya, el mínim que podeu fer és disculpar-vos. Disculpar-me, aquesta dona s'ha tornat boja. No sabeu amb qui parleu, oi? Que no? Esclar que sí, amb una vella maniàtica mentirera i que té molt poca educació. I tant, molt ben dit. Sou unes impostores i unes farsants.
Ves que parla? Si no em creieu, per què no ho demaneu al meu marit? Perquè el vostre marit també és un impostor i un lladre. D'això res! Però què són aquests crits? Feu el favor de no barallar-vos més, sembleu gat i gos. Sou com dues feres. Què passa aquí? Mítales! Aquest parell de farsans em volien robar els productes de bellesa. No és veritat! És ella que ha entrat a la meva habitació i m'ha volgut robar! Oh, és boja, és boja! Aquí l'única boja sou vos. Heu entrat a la nostra habitació per robar-nos. Prou! Wilbur, per què no me'n fas 5 cèntims? La Petronela ha robat les coses de la Marta. No. La Marta ha robat les coses de la Petronela. No, tampoc no és així. Jo he robat les coses de... Ai, no ho sé. Wilbur, es pot saber de què parles? I bé, De sobte, Molt bé, que no es mogui ningú. D'ara endavant jo m'encarregaré de tot. arribeu just a temps. El motor de la vostra nau ja està arreglat i... Però què feu, que us falta un bull? Ja no sou el capità del Popular. Des d'aquest mateix moment jo sóc el capità. Explica'ls detalladament tot el que han de fer, Calim! Oh, pare, us heu equivocat. Jo no sóc pas en Calim, sóc en Calum, que sóc en Calum. Ets en Calim o ets en Calum? Nosaltres ens quedem amb el Popular, per tant, vosaltres torneu com pugueu amb la nostra nau, d'acord? Però què dimoni dieu, eh? Que potser no l'heu entès? Vols No us hi deixar-me oblideu, anar? de seguida ho comprendreu tot. Ho veieu? Ja us ho deia, ximpleta! Aquesta vegada us heu quedat sense nau, Bob Potter. Bob Potter, fes servir els teus poders! Ho sento per vos, estic segur que no us esperava una cosa com aquesta, però no es pot guanyar sempre. On és? No us penseu que us escapareu de mi? Ah, no? Per què no proveu d'agafar-me? No tens escapatòria, ja ets teu. On s'ha ficat aquest maleït Bob? Per què no dones la cara? Sóc aquí, agafeu-me! Prou, se m'ha acabat la paciència, ara ho veureu. El que us cal és una bona lliçó. Teniu! Aquesta gorra us va una mica ampla, no us sembla? Digueu-me, què em penseu fer? Veniu aquí, covard! Us enviaré al mateix lloc d'on vau venir, a la vostra nau. Oh, però si és el meu barret! Guaieu, les pobrissones, us mereixeríeu un bon càstig, però encara tinc més educació que vosaltres. La Petronela és tot un caràcter. Oh, que són tan ferranes! Ja hi tornem a ser. Segur que n'han fet alguna de grossa. No correu, us enxamparé, maleïts lladregons. Va, Fritz, deixeu-nos estar. De cap manera, els penso deixar ben arreglats. M'han destrossat la cuina. Molt bé, Fritz, agafa'ls i dona'ls una bona lliçó, a veure si n'aprenen. No em facis un gramassa, això no és assumpte teu. Què dius? Vols callar, tros d'ase, no? Parlava pas amb tu, em sents? Per què no deixeu de barallar-vos? Tenim altres problemes. En Cornelius té raó, ja discutireu una altra estona. els Bubobobs han estat a punt de quedar-se sense nau. Per sort ho han pogut evitar a temps. Els seus poders especials els han salvat la vida. Ai, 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 ai! Us enxamparé! No correu! Us ben asseguro que no tastareu mai més els meus menjars. Per fi ha arribat el moment emocionant de tornar a casa. Vinga! I no us vull veure mai més per aquí. I com que tots els errors es paguen, t'imposo com a càstig que netegis la teva nau. Que quedi neta com una patena. Ho provaré, ho provaré. Oh, quina poca traça! Aquest pas no acabarà mai! Mariners, prepareu-vos per salpar. Timoner a tota vela! Finalment, els Bubobobs continuen el seu viatge. En el proper capítol, en Fritz prepara un àpat molt especial, però no agrada a ningú i tots són escarafalls. Preocupat d'allò més per un fracàs tan estrepitós, se'n va veure el doctor Oz. Però en Fritz no sap interpretar correctament el seu consell i li agafa la dèria de pintar quadres a tort i a dret. Aconseguiran Fritz entusiasmar els Bubobobs amb les seves qualitats artístiques?
estona.